El Coworking Vidreres és un espai de cotreball destinat a emprenedors, a empreses, autònoms, que vulguin doncs, tenir un espai de cotreball. L'espai del coworking està ubicat en el punt d'informació de turisme i de promoció econòmica del municipi, que és l'antic escorxador de Vidreres. Oferim doncs, un espai de despatxos, de cotreball. També hi tenim una sala de reunions o de formació, un hall de punt de trobada, en el qual doncs, poden trobar doncs, una cafetera, una font d'aigua. Llavors també tenim doncs, els serveis de wifi, amb una bona connectivitat, i fins i tot oferim serveis com la copisteria o que la gent pugui utilitzar la seu de la pròpia empresa doncs, l'adreça d'aquí de l'espai del coworking. A més, també oferim a tots els emprenedors o a pimes doncs, un servei d'assessorament.